La imatge dels cotxes creuant el pont romànic de Caldes té els dies comptats. A principi de l'any que ve començarà la construcció d'un nou pont, que anirà en paral·lel i que millorarà l'accés a la zona esportiva i escolar de les Cremades. Anirà en línia recta des de l'aparcament de l'Escorxador fins al carrer de la Torre Roja. Tindrà 40 metres de llargada per 10 d'ample, voreres amb dues bandes i dos carrils de circulació. Creiem que aquest és probablement el dèficit viari més important que tenim al nostre municipi. Cada vegada que passa un autobús escolar, una mica se'ns encongeix el cor a tots, no? O també tenint en compte l'elevat volum de trànsit que hi ha aquí, no només per les escoles, sinó també per la zona esportiva. Cada dia passen milers de cotxes per un pont que ja no està adaptat a la realitat. Els dos ponts conviuran, però la circulació de cotxes només estarà permesa pel modern. Les obres es faran gràcies a una subvenció de la Diputació, que cobrirà el 95% dels més de 800.000 euros que costarà tot el projecte. Serà exclusivament per vianants. Penseu que baixarà bastant la cota, perquè tot això ha estat afegit i per tant haurem de buscar un sistema d'accés que sigui accessible, però a peu, només per vianants. El trànsit rodat passarà només pel nou pont. L'Ajuntament ja ha iniciat els tràmits per construir el nou pont en un terreny que ara no és urbanitzable. L'antic, que data de mitjans del segle XIII, serà restaurat, un fet que farà que torni a la seva alçada original.